L'aula magna de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la Universitat de Barcelona es va quedar petita el passat 12 de maig per celebrar el Dia Internacional de la Infermera. En l'acte es va presentar la segona edició de les càpsules innovadores en salut. El que pretén aquesta iniciativa és premiar d'alguna manera idees que es desenvolupen en la pràctica assistencial del nostre dia a dia, que tenen un caràcter innovador, però que al mateix temps mantenim un rigor científic darrere. El primer premi se'l va endur Victòria Alcaraz de l'Institut Clínic Respiratori per un estudi sobre els efectes del sèrum hipertònic en pacients amb bronquiectasi. I el segon premi es va atorgar a Alicia Fernández de l'Institut Clínic de Malalties Hemato-Oncològiques, que va presentar un treball sobre un equip de teràpia intravenosa. També es van donar a conèixer els 5 beneficiaris dels premis del Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut, un programa que vol incentivar projectes que tinguin una repercussió directa en la salut dels ciutadans. Se valoraba el impacto de esa propuesta en el cuidado del paciente y su familia y también la posibilidad del impacto en los procesos asistenciales. A la jornada va assistir Carles Capdevila, exdirector i fundador del diari Ara. Va pronunciar una conferència on va parlar de la seva experiència com a pacient oncològic i va reflexionar sobre el paper de la infermera. La infermeria, com ja va demostrar la Florence Nightingale fa molts anys ja, doncs, lidera també la gestió, la investigació, la prevenció, és a dir, que hi ha molts àmbits en els quals aquest col·lectiu té feina a fer, no? I crec que necessita ser més influent, ser més present, ser més escoltada i manar. Aquest va ser també el segon any en el qual s'atorguen permisos sabàtics a les infermeres del clínic. Són permisos per poder anar a veure en altres institucions, pues des de coses relacionades amb projectes de recerca que les persones estan fent, així com també altres experiències d'altres centres amb procediments, estratègies que volem implantar en el nostre centre i que ens ajudaran al fi i al cap, com és l'objectiu global de tots, pues, millorar l'atenció en el pacient. El Dia Internacional de la Infermera també va servir per lliurar el primer premi MSD, que va ser per un treball sobre depressió postpart portat a terme per Yolanda Jiménez, de l'Institut Clínic de Ginecologia, Obstetrícia i Neonatologia.